Aquest és un dels plats que fa il·lusió rebre a la taula. Primer perquè ja estava esperant aquesta botifarra embotida per elles, i després pels fesolets, que costen de trobar. Però és que a més els fesolets li han fotut un bon ostrac, net. Li han posat tallets de cansalada. Mira, molt tallet. Oh, que bo. Mira, una mica de llegum, amb la cansalada saltadeta, ben cruixent. I que fa que quedin deixats anar. Veieu? Deixats anar entre si. Que no quedi una plasta. En fi, tenia ganes de la botifarra, però tu, començarem amb els fesolets. Oh! Que bons! La veritat que fot il·lusió, tu. No trobes una mica de fesolets per acompanyar un plat. Vale, la botifarra... La botifarra està realment molt bona. Mira, per començar, quan una botifarra és embotida a casa, o de forma més artesanal, la carn no fa allò de quedar tota aglutinada. És una mica com el rotllo que fas amb els canelons, tu. Amb la farsa, que no ens queda tota com una plasta, sinó que es deixa anar. Que tu la talles i es va com deslligant. A més està ben amanida de pebre, que a mi és una cosa que em mola. La botifarra ha de tindre caràcter, figa. De fet, penso que és un dels bestsellers del Bona Terra, perquè mira, aquí al costat hi ha una taula de 4 persones, els 4 mengen botifarra, i a més estan parlant de la botifarra, i darrere hi ha una taula de 4 també. Hi ha 2 botifarres, i els que han arribat ara, un grup de 6 ciclistes. Això és parada i fonda de ciclistes. També té pinta que faran botifarra. Té aquest punt que et desperta la boca, tu. El punt picantó del pebre.